com esteu? Tant si plou aquesta Setmana Santa com si fa sol, sobretot quedeu-vos a casa. Hola, soc l'Oriol Cruz, bueno, el Iniesta de Cracòvia, o el Vicenç Martí de l'Arsio Recul. La qüestió és que ens hem de quedar a casa. Tots tenim ganes de trobades, concerts i castells a plaça, però ara és moment de viure la cultura popular d'una manera diferent. Junts, fem pinya, quedant-nos a casa. Soc el Germán i des d'aquí us demano, per favor, que no sortiu, que us confineu a casa, que us quedeu a casa. Més resistim, abans acabarem amb tot això i abans podrem sortir, no?, i omplir els teatres i fer més capítols, tal com si fos ahir. Hola, sóc el Miqui Núñez i us encoratjo a seguir-ho fent igual de bé que ho esteu fent fins ara. Queda't a casa. I quan tot això acabi, brindarem, brindarem perquè hem deixat enrere aquest malson. Però mentrestant, encara que ens costi, quedem-nos a casa. Els investigadors seguirem treballant, però tu, sisplau, queda't a casa. És moment de quedar-se a casa. Per tots, per tothom, quedeu-vos a casa. Creieu-me, fem bondat. De la bona. Una abraçada i salut per tothom. Quan acabi tot això, el Vallès ens estarà esperant. Mentrestant, ens toca pedalar a casa. Vinga, queda't a casa. Hola, jo estic molt lluny i trigaré a tornar, però vosaltres penseu que el dia que pugueu obrir la porta ja estareu al Vallès. O sigui que, mentrestant, paciència i quedeu-vos a casa. Sobretot, quedeu-vos a casa, perquè com al Vallès no hi ha res, no us ho perdeu. Vinga.